Músics d'arreu del món participen en un curs internacional d'arpa a l'Horta de Lleida. L'ha organitzat Berta Puigdemassa, l'artista lleidatana que ha fet una gira per tot Catalunya per donar a conèixer aquest instrument. L'Horta de Lleida acull fins demà un curs internacional d'arpa impulsat per Berta Puigdemassa, l'artista lleidatana que aquest estiu ha recorregut tot Catalunya amb la seva arpa, amb la voluntat de popularitzar aquest instrument. A banda de l'arpa, amb aquest curs, Berta Puigdemassa també vol promocionar el pulmó verd de la ciutat. Tocar i escoltar l'arpa enmig de l'Horta de Lleida era la combinació perfecta que somiava l'arpista lleidatana Berta Puigdemassa quan va crear el curs internacional. Un instrument com l'arpa és poc conegut aquí, llavors si es fa per gent de Lleida, com que no hi ha ningú a Lleida, no vindria ningú. Llavors la manera que vingui gent també és fer-lo internacional, fer-lo per arpa, perquè a Lleida no hi ha arpa i era una manera de portar l'instrument, i fer-lo a l'Horta de Lleida perquè és un espai que trobo que és preciós i que s'ha de donar a conèixer a la gent. Durant 4 dies reuneix músics d'arreu del món que han vingut a aprendre detalls de la tècnica, so i repertori francesos de la mà de professores de prestigi reconegut. Unes classes particulars per enriquir la formació. Me ha cambiado, por ejemplo, algunas notas que estaban mal en mi edición y luego hay digitación, también me ha cambiado. Entonces, pues eso, ahora es volver un poco atrás para mejorar. Coneixements apresos que es posaran en pràctica en el concert final als Aiguamolls de Rufea, un escenari singular per barrejar sinfonies de colors i sons.